tots cuineu, tots a casa o a manera professional, però és veritat que hem anat fent durant molts anys i igual no ens hem parat a pensar què és el que ha passat en els últims 30 anys a aquest país en relació a la casa. Se perd la cuina popular, es perd la cuina tradicional, es perd tal. No és que es perdi, és que el temps canvia, coses queden, coses no queden, i és el que està passant. Hi ha un exemple brutal, i que és al final, que és el nou, gràcies a Déu, el nou rol de la dona en Europa des de l'any 60 i a Espanya, sobretot, i a Catalunya, des de l'any 80. Avui, amb el problema que tenim amb la sanitat, com estem veient, tot el que es va adelantar fa 10 anys, que dèiem tots, escolta'm, és molt important a los nens l'alimentació, perquè si no estaran obesos, i això aportarà malalties. Per desgràcia, la red social més important del món no és Facebook, és la diabetis. Per desgràcia. Perquè n'hi ha 300 milions de persones, no, Toni? 300, més tots els familiars. Sabeu el que és això? 1.000 milions de persones que estan relacionats amb algo que fem cada dia, que és menjar, i que és l'obesitat, i que molt és degut a això. Tenim que entendre, no el pressupost, sinó tenim que entendre que si volem parlar de cuina del carrer, al carrer, els cuiners que ho dediquin professionalment, tenim que fer coses normals. Jo crec que tot el paper de tots els cuiners que estan aquí ja ha sigut meravellós. Han aportat la cuina de la societat, a una part glamurosa, que està bé un target, i gràcies a això aquest país està en cuina a aquest nivell, però igual seria maco arribar a la gent normal, a la gent que guanya 1.000 euros, 1.500 euros cada mes. Jo, molts de vosaltres ho sabeu, els que han treballat amb mi i els que heu estat, les bronques més grans que he tingut en el bulli, amb l'equip, era per el menjar de personal. Bueno, era, allò saps o no? No en tenia. Això ho he vist que tu a casa la ràdio no sé la repera, no s'entén. No enteníem que nosaltres, el gran bulli i tal, no mengéssim el millor possible dintre de dos hàndicaps. El preu, 75 persones a 3 euros, i a 4 euros són 300 euros. No podien anar a conya marinera, no podien fer 10 euros. I el temps, no podien tindre no sé quanta gent allà per fer el personal. Jo vaig estar a Google, ara a Londres, i havia estat en San Francisco. Quan vaig anar la primera vegada, no me lo creia. El menjar de personal de Google és millor que el 95% de bufet de 5 estrelles del món. El d'eso d'empresa, que estrany, no? Digo, hòstia, un nivell increïble. Quan estava a Londres estava el director d'Europa i estaven allí presentant aquest llibre, per cert. Aquest llibre en anglès. Digo, escolta, perdona, per què cuideu tant el menjar? Perquè a Londres era igual. És molt fàcil. Si la gent menja bé, treballa millor. Vam fer una cosa molt maca, que és un concurs a les escoles de negoci més important del món, ESADE, London Business School, Berkeley, Harvard i Columbia, un concurs que tenen que millorar el nostre projecte. Era emocionant, me faria agradat que no fos vist. Bueno, això ho vam fer en 7 dies, amb aquests senyors que estan aquí, de STPF i en Telefònica, i era emocionant. Fíjate, estem parlant de los plens. Com poc a haver interessat tota aquesta gent en com que podien aportar. Clar que és un moment difícil, tots hem tingut un moment difícil en la vida, però tenim que tirar endavant i tenim que ser un exemple. Jo crec que el més important és que tenim una responsabilitat. I el bulli, no jo, no. El bulli, les 13 persones que estem allà, tenen una responsabilitat d'ajudar a que aquest país tiri endavant com estem tirant. Jo crec que estem en un moment molt maco, i que tenim que positiu, us prometo a los professionals i a los que jo em veig de tot el món i solo parla d'aquest país. Podeu entrar a internet de que estan fent les coses molt bé, de que Barcelona, és una ciutat increïble a nivell gastronòmic. Jo mai s'ha menjat a la història com ara a Barcelona i tenim que ser positius, punyetes. Tenim que ser positius i podem fer coses. Podem fer coses i les farem, això segur. Gràcies.